Els fideus rossos seran durant uns dies els protagonistes de la gastronomia de Cambrils. D'aquesta manera es promociona la cuina marinera, ja que tradicionalment és una de les especialitats típiques de les barques dels pescadors. Però també són unes jornades on es promociona la població i els diferents restaurants. Per nosaltres i per Cambrils crec que és importantíssim totes les jornades que fem, perquè aportem coses noves pels nostres clients. I per nosaltres també ens va molt bé perquè és una forma sempre de seguir innovant, de no dormir-nos, de preparar cosetes noves. Per aquesta ocasió nosaltres hem preparat un plat de fideus rossos amb cepa i calamar i gamba vermella, que és un plat que és típic de Cambrils de tota la vida i que es fa fregint uns fideus amb all i amb un caldo de gamba vermella que haurem fet prèviament i afegint-hi marca de paella. Es pot cuinar de maneres molt diferents, hi ha receptes més tradicionals i d'altres més innovadores. Però sigui com sigui, els cambrilencs i visitants consideren que és una molt bona iniciativa. Està bé que es facin aquestes jornades per saber les coses que tenim aquí. A mi m'agrada i, per lo menos, promocionar una miqueta està bé, jo trobo molt bé. Pues me parece muy bien que hagan estas jornadas gastronómicas porque así atrae a la gente. Encima pueden degustar un plato que recomiendo, que está muy bueno. En cualquiera manera que esté cocinado, el fideuà está buenísimo. Les jornades busquen que tant els veïns de la població com els visitants puguin gaudir d'aquesta destinació durant tot l'any. Els preus dels menús oscil·len entre els 20 i els 58 euros.